Una dona resulta ferida en una defragació de gas mentre cuinava una paella a Gandia. Cartell de Mariscal per al concurs de Fideuà de Gandia d'enguany. Una dona de 70 anys ha resultat ferida en una deflagració de gas que s'ha produït sobre les 13:30 hores al carrer Gaietà García de Benibescar, número 27, en creuament al carrer Reis Catòlics. Segons testimonis, la dona podia estar cuinant una paella amb una botella de butà i un fogó, quan es va produir l'explosió per causes que es desconeixen. La força de la deflagració feia esclatar els cristalls de l'habitatge, una planta baixa, que eixien projectats directament cap al carrer. Tres dotacions de bombers de Gandia i Oliva i el sergent de Gandia s'han desplaçat fins al lloc. La situació ha sigut controlada sobre les 14 hores. El CICU traslladava la dona a l'Hospital Francesc de Borja de Gandia. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, s'ha desplaçat també fins al lloc de succés, on comprovava, juntament amb les forces de seguretat, que l'estructura de l'edifici no corria cap perill i que no es tractava una fugida de la xarxa de subministrament de gas ciutat. La màxima autoritat de Gandia desitjava en les seues xarxes socials una ràpida recuperació a aquesta dona ferida. El concurs internacional Fideuà de Gandia i Gastronomia torna al Moll d'Esborja en la seva edició número 48. El Movim de València va ser ahir escenari de la presentació en la capital d'esta cita per al 8 de juny, que anirà seguida de dos dies de fira gastronòmica. Vam acudir al Movim de València per a ser testics directes de la presentació d'una edició que compta amb un cartell de luxe, ja que el seu autor és el dissenyador valencià Javier Mariscal, qui es va comentar que ha sigut un encàrrec molt especial. El que és un luxe que m'hagin cridat i m'hagin dit, i un honor de fer un cartell per a la Gandia, per a una cosa tan important com és un concurs de Fideuà. Això, jo estic tan emocionat. Seran 30 els participants que competiran pel collar de Santa Isabel en aquest escenari del Moll d'Esborja. Abelino Alfaro ens ho comentava. Tornem a Esborja, té un puesto molt diàfano, podem fer més coses, podem fer aquesta fira gastronòmica que enguany té que ser espectacular. I a partir d'ahí, Dani, pues, bé, perfecte, que tot el poble de Gandia puga anar, que tot el poble de Gandia puga gaudir d'aquesta festa, que és la nostra Fideuà de Gandia, i que al final és el concurs fet per això, pel professional, però també per a gaudir el que és el poble. Dos nous membres del jurat acudiren a la presentació. Un d'ells és Simón López, el Cabo Cook Chef. El seu iaio va ser un dels precursors en l'elaboració de la Fideuà de Gandia tal i com la coneixem avui en dia. Mi abuelo estaba en el Hotel de Europa de Gandía y bueno, para nosotros y para mi familia fue el primero en cocinar la fideuá tal y como la conocemos hoy, en seco y en paella, porque se cocinaban en caldero y melosas en la época. Y bueno, entonces para mí es un sentimiento, no solo un plato, sino que va mucho más allá, es una sensación y poder estar aquí es todo un orgullo, vamos. Després de la designació de Balbina Cendra com a número 2 de la llista socialista a Gandia, ahir per la vesprada revelava el misteri. Jesús Naveiro, el mític exfutbolista i actual professor del col·legi Escolàpies, ocuparà el tercer lloc. Així, el candidat socialista a l'alcaldia de Gandia, José Manuel Prieto, donava a conèixer una altra cara nova que l'acompanyarà en la seva pugna per aconseguir ocupar de nou la presidència de la corporació. El conegut exfutbolista del club de futbol Gandia, tan volgut per l'afició, actual entrenador i docent del col·legi Escolàpies, Jesús Naveiro, ha decidit formar part com a independent de la llista que presentaran els socialistes de Gandia. Naveiro també agraïa a José Manuel Prieto la confiança que ha dipositat en ell per estar present en el seu projecte de ciutat. I quan parlem de ciutat del talent, de fer que el talent es quede així, tu exemplifiques això, no? I jo vull que això ho exportes, que sigues capaç d'ajudar-nos. Per a mi és un repte que l'alcalde de la teua pròpia ciutat el doni l'oportunitat de formar part del seu govern. Això és un orgull. Sé que vas a fer-ho molt bé i vas a aportar tots els valors que tu has imprès, vas a imprimir-los també en la ciutat, que és el que necessito. Bueno, espero que sí. El Partit Socialista de Tavernes també ha posat ja nom a una de les persones que anirà en la llista electoral del PSPB que encapçalarà Lara Romero. Una elecció que arriba amb sorpresa, ja que es tracta d'un exregidor de Compromís, en este cas de Francisco Javier Escrihuela, qui va ostentar des de 2015 fins a desembre de 2018 les competències d'agricultura en el consistori Baller, amb Jordi Juan com a alcalde. Una eixida que en el seu moment es va detallar que era una decisió estrictament personal.
Precisament ara, el descontent de Francisco Javier Escrihuela, un compromís Tavernes i la seva costa en lluita en defensa de l'agricultura han sigut els detonants perquè el PSPB compta amb ell. Escrihuela ha deixat clar el seu compromís amb l'agricultura i amb Tavernes i vol contribuir a millorar la situació. En l'agricultura, igual com en el poble, hi ha moltes coses a millorar i jo crec que amb l'experiència que tinc puc contribuir a aquesta millora. Aquest projecte que tu tens té que tirar endavant. Per què? Pues simplement perquè jo formo part del poble. Jo sóc del poble, com tu bé dius. Aquestes són les intencions que jo tinc, treballar pel poble. La candidata socialista Lara Romero posarà en el seu equip a l'exregidor d'Agricultura, que encara que no anirà en els llocs d'eixida de la llista electoral, vol comptar amb ell a ser una persona que coneix molt bé els problemes del camp. Tots dos han gravat un vídeo en el que avancen alguns plans per a millorar este sector. Crec que tot ha d'anar de la mà d'una bona inversió. És a dir, si nosaltres pretenem millorar l'agricultura en Tavernes, és importantíssim destinar una partida pressupostària anual íntegrament per a, com tu bé has dit, preparació de marges, per a neteja de barrancs, sèquies, però també per a potenciar el que és l'essència de Tavernes, no? Ahora todos somos Ucrania, porque tenemos un examen de la vida. Tenemos que aguantar todos juntos y combatir para que nunca nos se repita este masacre. Esa es la consigna que llança el presidente de la Federación de Asociaciones de Ucranianos de España just estos días en que es compleix el primer any del inici de la guerra, o com ells preferixen cridar-ho, la invasió de Rússia al seu país. Però amb aquesta angoixa que acumulen els ucraïnesos des de fa ja 365 dies, no volen que s'oblide perquè la situació no té un final pròxim. A la comarca hi ha dues entitats, Ucrania Une Corazones i Ucranianos de la Safor, que porten treballant sense descans estos últims 12 mesos per ajudar als seus compatriotes refugiats que continuen arribant fins a la nostra terra amb el poc que tenen. Ahora lo que más necesitamos es cosas de higiene. ¿Por qué? Porque son las primeras necesidades básicas. Comida podemos conseguir a través de las asociaciones, comedor social, pero champú, gel de ducha, para lavar ropa, es muy complicado porque eso no suelen dar. También compresas, pañales. Pero al marge de alimentos y productos de higiene tienen un problema principal, trobar un sostre sota el que viure. Tenemos problema número uno es viviendas, es número uno. Dentro de unos 10 días, una familia que tenemos aquí es de 4 niños, que personas refugiados de parte de Donetsk, que no tienen ni casa y su marido estaba también enfrente. A Gandia hi ha més d'un miler d'ucraïnesos empadronats i són més de 500 les famílies refugiades que han arribat en este últim any a la Safor. Així que tots aquells que vulguin mostrar-los el seu suport i afecte tenen una cita este dissabte a les 12 del matí en la plaça Major de Gandia. El objetivo de nuestra parte en la manifestación del 25 es conmemorar todas estas víctimas que han estado luchando por nuestro territorio, por nuestras casas, por nuestras madres, niñas, mujeres y hombres. Es muy duro porque estamos perdiendo todos nosotros parte de nuestra tierra, familiares y muchas lágrimas y mucho dolor. El día 25 a las 11 de la mañana desde República Argentina y a las 12 en la puerta del ayuntamiento. El Centre de Salut Pública de Gandia continua el programa de prevenció de càncer colorectal, convidant a participar fins a finals del mes de març a 2.451 persones d'entre 50 i 69 anys dels 8 municipis de la zona bàsica de salut de Villalonga. Esta àrea comprèn, a més de Villalonga, les localitats d'Ador, Alfauir, Almiserà, Castellonet de la Conquesta, Llocnou de Sant Jeroni, Palma i Ròtova. Des del Centre de Salut Pública han recordat la importància de participar en este programa amb la finalitat de detectar el càncer de colon en un estadi precoç i fins i tot abans que apareguin símptomes, la qual cosa permet millorar el pronòstic i poder aplicar tractaments menys agressius. A més, mitjançant este programa també es du a terme la detecció i tractament de pòlips de colon. Estos tumors es consideren benignes, no obstant això, amb el pas del temps podrien ser malignes i provocar lesions canceroses, per la qual cosa també resulta fonamental detectar-los i tractar-los a temps. Per això han assenyalat des del Centre de Salut Pública que les persones de 50 a 69 anys dels municipis de la zona de salut de Villalonga que no hagin rebut la seva invitació poden telefonar al número 96282
9468.